Una de les vegades, un senyor molt agradable, un senyor que es veia tot un senyor, va venir-nos a saludar en català. I llavors un així va venir i va dir que parléssim en espanyol. I se les van tenir aquest senyor i aquell. I llavors aquest senyor li va dir: jo respecto molt tot, però vostè comprendrà que al trobar aquestes senyores catalanes que m'hagi posat a parlar en català no és res que ofengui ningú, però aquell va dir que seguíssim parlant en castellà, que no parléssim en català. Però que era un policia o un soldat? Es veu que era un de la falange. Es veu que era un falangista. No anava vestit de paisà, però es veu que era un falangista. Amb bodi? Amb bodi, però amb quin odi. I aquell senyor, me'n recordo que va parlar tan bé va parlar. Esclar, el sentits a parlar en català. I vau seguir parlant en català? No, la por que tenia. Elai, tu a quina edat vas venir cap aquí? Quan tenia 11 anys, 1949. Sí, vam sortir de Barcelona amb el vaixell Monte Albertia, que era de la companyia naviera Snar, i vam fer 33 dies, perquè era un vaixell de càrrega que portava 150 persones que ens veníem a reunir amb els pares que es havien exiliat. Després de dinar, ara volen filmar l'entrada, com quan ells arriben, perquè això després ells ho munten. Hi havia uns bombardejos tan forts que ja no sabia si estaves millor a Barcelona o estaves millor en qualsevol poble de Barcelona. Quan venien els bombardejos, què feies tu? Jo? Què tenies que fer? Com que estava al principal, que baixessin tots els veïns i els havia de fer piles i aigües de manzanilla perquè se'n desmaiaven. Tots arribaven al nostre pis? A casa meva. Perquè era el pis, el primer pis? Sí, era l'entresol. Allò que allà li deien l'entresol. Que convenia primer guanyar la guerra, que de la revolució la faríem després si guanyàvem la guerra. I llavors el meu pare es va convèncer i es va afiliar al SUC. Aleshores li va donar l'ordre que formessin una columna i se'n van anar a Madrid. Van fer una cita amb el Durruti i estaven en algun lloc de Madrid amb un doctor Santa Maria, que era català i que era el que tenia el control de la sanitat, i el meu pare estava junt al doctor Santa Maria, i li va revelar un paperet i va dir: «Tengo que dejaros porque hay cacao en no sé dónde». Se'n va anar i al cap d'una estona l'havien ferit. I el meu pare va estar amb el doctor Santa Maria, va ser una bala penetrant de tòrax i va morir. I el doctor Santa Maria li va fer al Durruti l'autòpsia i el meu pare el va ajudar a fer l'autòpsia. El retornen a Barcelona i veient la quantitat de ganduls uniformats, amb pistoles, prenent cafè, amb xicotes, que no feien res, ell estava molt impressionat del que havia vist de la gent en el front, com lluitaven per el que creien i amb quina valentia. I va dir que li feia fàstic veure allò. I a més també li feia fàstic el que havia vist perquè van anar de València, de Madrid a València i de València cap a Barcelona, la quantitat de morts que hi havia assassinats al cantó de les carreteres per la FAI. I llavors va demanar que l'enviessin al front. I ja se'n va anar al front com a capità de sanitat militar al front d'Aragó. I acaba sent el fan comandant de sanitat militar de l'11 cos d'exèrcit, de l'exèrcit de l'Est. I ha estat fins que es comença a ensorrar el front i llavors progressivament ells anaven muntant i desmuntant els hospitals de campanya, perquè tenien molts ferits. I ja li va dir la meva mare: no podem ja resistir, no tenim més capacitat, ja tenim ordres de l'Estat Major que ens anem replegant fins a passar a França. Ens porten fins a Coll d'Arès, passant per Ripoll, i d'allà tenen que començar a caminar.
Aquesta és la meva mare anava amb mi, jo tenia un any i mig, que va ser horrorós, perquè era el gener, en ple hivern, que feia un fred, que van per caminets allà fins que van arribar a la matinada a Prats de Molló, i a Prats de Molló, la gent de Prats de Molló es va portar molt bé, van ajudar-los moltíssim, però a la pobra gent se'ls va acabar el menjar, se'ls va acabar tot. I a les dones i els nens estàvem a l'escola del poble. Perquè no devies portar documents ni res. I llavors... Ale, i ens van posar a dintre com una escola. Una escola. I allà què dormíem, a terra? En què dormíem? A terra. Teníem que dormir a terra, amb palla, i feia molt fred, no hi havia calefacció. I bueno, ens donaven de menjar el que es podia. I poc després el meu pare amb les tropes van, i quan arriben ja a Prats de Molló, l'ordre que tenien és que, perquè encara no havia caigut Madrid ni València, però ja havien tallat Catalunya, no? Estava isolada i Catalunya es va anar replegant. Al meu pare li toca baixar la darrera bandera republicana just a Coll d'Arès. El coronel Márquez li dona l'ordre que baixi amb un tinent que l'ajuda, i ell ho explica amb molt dolor. Volen el polvorí, tota la dinamita que portaven, tot ho volen, i ja entreguen les armes curtes als oficials i els Mausers o les tropes, i ja entren a Prats de Molló, i allà es van acampar, i no sabia que nosaltres estàvem allà. I ell, després d'uns dies, els fiquen en trens i se'ls emporten a Agde, per la zona d'Argelers, però una mica més al nord. Què passava amb la meva mare i jo? Doncs estàvem allà, no teníem notícies del meu pare ni el meu pare de nosaltres. I les condicions eren molt dures. I llavors, ja quan ja van arribar, ja no la gent del poble de Prats de Molló, sinó ja l'organització francesa, amb policies, amb gendarmes i amb militars i això, van dir, les senyores les enviarem a treballar, doncs poden anar a minyones, a cases de rics, i els nens ens encarregarem amb llocs, amb estàncies del govern francès. I llavors la meva mare va dir, no, del meu fill jo no em separo, i va dir, a mi em retorneu a Espanya. Fixa quina memòria tens. I ja vam tornar a Barcelona. Va ser trist per això, Pelai. Va ser trist. Sí, devia ser. I ja la meva mare havia contactat el seu pare, el meu avi Ramon Puig, i li va dir, no vagis a casa teva, el pis on jo vaig néixer, el 401 de la Gran Via de Barcelona. Diu, està ocupada per un capità franquista i un sergent. Els hi han ordenat que ocupin, tenien les llistes de tots els oficials i les usaven per als seus oficials. I llavors, quan vam arribar a Barcelona, ho recordo com si fos ara, una tartana que deia, per 15 pessetes els porto allà on vulguin. I vam pujar, tu i jo, i llavors dos militars. I tu, papa, anaves dient perquè veies militar, i el pare també anava vestit de militar. Jo pensava, ai senyor, el meu cor se m'encongia. Vam arribar a Sants, al carrer Valladolid. Arribem a casa del meu avi i... L'entrada triomfal, la tia. Ramon, l'Angelina. I allà vam entrar, i plens de polls. Posa-li esperit i posa-li mocador. Com vam arribar, Pelai. Com vam arribar. Estaven plens de polls i ens van tenir. Però bueno, ja, allà se'ns va normalitzar la vida. Vam arribar a finals d'abril, principis de maig, i el 24 de juny va néixer la meva germana. I bueno, la meva mare era modista, i jo la recordo molt bé, cosint, tenia molt bona clientela de senyores de famílies elegants de l'Eixample. Alguna vegada acompanyava jo quan els hi feia proves
i em tractaven molt bé, m'agradava perquè m'agradaven uns pisos esplèndids allà per la casa Batlló i donaven xocolata i això em anava bé. El meu avi Ramon Puig era un home que venia d'una família molt humil. Treballava com a obrer amb una carboneria, llavors usava molt el carbó, allà dalt dels Sants. I es veu que treballava molt bé i que era molt complet i l'amo el tenia molt bon concepte i quan ell va poder, ell es va fer la seva fabriqueta de conglomerats de carbó. Aquella la vaig conèixer, la vaig viure, quan anàvem allà a passar un dia, quan arribàvem la meva germana i jo érem negres del polsim del carbó. I com era la vida en aquells anys quan vam estar a Barcelona acabada la guerra? Pues home, dura, bastant dura, i que faltava molta cosa. Jo Hi recordo... havia molta cosa d'estraper-lo, i per la cosa de carbó aconseguíem molta cosa nosaltres. Sí, jo me'n recordo que la iaia de nit treia bosses de carbó amb senyores que anaven a comprar. Això mateix, i li donaven potser 2 pots a llet, o li donaven un pollastre. Gilberto Bosques va ser un gran home que li devem molt. L'home tenia una capacitat. Aleshores va aconseguir que es firmés el tractat franco-mexicà, que tots els refugiats espanyols a França, quan tinguessin visa, no els podien detenir. I aleshores va poder sortir perquè el van ubicar com a metge de l'infermeria per nens i dones a Montgran, que estava a 500 metres de la Reinarde, on estaven tots els homes. I allà el meu pare va treballar molt i tenia infermeres espanyoles, exiliades, però quan ja a Mèxic veu que tindran que trencar relacions amb Alemanya, hi havia molta pressió dels Estats Units, ja en plena Segona Guerra Mundial, doncs ja li diuen al meu pare que ja no pot seguir. Estant allà va aconseguir, abans de que quedés en aquella situació de tanta indefensió, va tenir l'oportunitat del doctor Vilanova, l'andorrà, li va dir: pots venir a passar unes setmanes aquí perquè et mengis bé, estiguis tranquil i millori la teva salut. Diu, doncs sí, t'ho accepto. Llavors va tenir que demanar permís a les autoritats franceses per poder transitar i li van donar un contacte, li va donar, dir que donaré un contacte que estarà en tal cafè que serà el teu guia, perquè està nevat. Saps esquiar? Diu, sí, esquiar, el meu pare va ser un gran atleta. I diu, perquè si no, no pots venir. Bueno, finalment arriba a Andorra i ja havien fet amb la meva mare contacte per carta i això. Una vegada es van telefonar i estaven parlant en català. Hablen en lengua nacional porque hay muchas posibilidades que les cortemos la llamada. Llavors, fem la comèdia, però bé, són detalls que... Llavors vam lograr un permís per anar a Andorra, la meva mare, el meu avi Ramon Puig, jo i la meva germana, que no la coneixia el meu pare. I vam passar com si jo fos infermera. Ah, carai. Així. I per què infermera? Algo havíem de dir. I què se suposava que anàvem a fer a Andorra? El passeig, es veu. Perquè quan vam entrar, tot va anar molt bé. Però quan vam sortir, ja veus com era el pare, la despedida i tot plegat, un se'n va adonar que jo no era ni infermera ni era res, que el que havia anat a veure era amb un de la guerra, amb un rojo. I com vam sortir, ens van parar i que ens volien detenir.
A l'avi, a tu, a la germeta i a mi. Però l'avi, amb la seva pel·lica, dient-li, jo sóc del cantó de vostès. I sí, ha anat a veure el seu marit, però no ha anat a fer res de mal. No sé què els hi va dir el pare, el cas és que el va convèncer i ens van deixar anar. Sort que vaig anar amb el pare. Sí, perquè si no hauria acabat. Imagina't, a la presó tots. Allà a Espanya me'n recordo del meu pare. Ja, allà, el meu pare, jo tenia uns 4, 5 anys. Puc descriure les 1001 coses allà d'Andorra, com revisava la meva germana, si estava bé de salut, allà tota petiteta. Hi ha un detall que és entre tràgic i curiós. Estàvem a l'hotel dinant, me'n recordo perfecte, et puc dir, i estava sentat a cada lloc. I imagina't el bombardeig que rebíem els nens a l'escola de Franco, i al cine i a tot arreu. I llavors van servir unes copes de vi que estava parant el meu avi, el meu pare, la meva mare. I jo agafo una copa, em pujo a la cadira i diu, jo brindo pel Franco. Imagina't, jo què sabia. Però me'n recordo que passejàvem allà per uns llacs que hi havia i moltes coses. Bé, finalment, era per veure si nosaltres ens passàvem a França perquè el meu pare ja tenia la possibilitat d'anar a Mèxic. Llavors arriba a la conclusió que ell perillava, perquè ja a Alemanya havia envaït França, i que tenia la possibilitat d'anar-se'n a Mèxic, que estaria allà el temps suficient que quan guanyessin la guerra els aliats retornarien tots, pobres il·lusos, no? I bé, ja ens vam despedir. Me'n recordo del tren, a la cabina que anava un capità franquista, i allà el meu avi parlant en castellà, amb un castellano que tenien. I bé, vam arribar a Barcelona, i com era la meva vida com a nen, gràcies a la meva mare i als meus avis, els meus tiets i aquell carrer de Valladolid, que també algun dia escriuré sobre el carrer Valladolid i li posaré el carrer de les bones gens. Recordo les festes majors, eren per nosaltres una cosa. I jo tot ho fèiem al carrer. Ara, el que sí hi havia és una gran por. Que jo preguntava, per què no ve el meu pare? Si és metge i els metges són importants. Ja t'ho explicarem, I un dia, els meus pares van casar per lo civil a la República, que era lo vàlid. El que es volia casar per l'Església es podia casar, però ells van decidir casar-se per lo civil. Pues tot allò va quedar inhabilitat, i quan ens van voler anar a inscriure, no, pues estos niños son hijos de rojo, i són bastardos. Llavors, la meva mare, el meu pare va tenir uns poders perquè es casés per l'Església, anar a fer la pamplina de merda a l'Església de Sants. I un dia a la tarda ja veig que la mare surt tota ben vestida i amb el germà petit del meu pare, el Josep Maria, també arreglat. On aneu? Aneu a l'Església, ara tornem. Però què aneu a fer? I no sé qui va dir, és que s'ha de casar el teu pare, que està a Mèxic, amb la teva mare, per l'Església. Dic, doncs ja estan casats. Però ja t'ho explicarem. Un dia veig una foto del meu pare vestit de militar, i jo, cony, els militars eren els que manaven, i surto al carrer amb tots els meus amics, mireu el meu papa, aquest és el meu papa que està a França, però mireu, i una mà, em treu la foto. I en Tom era la meva mare, i se'n va, i jo darrere d'ella, i ja quan vaig arribar a casa, per què m'has pres la foto? Si és el meu pare, i jo els estava ensenyant als meus amics. Ja t'ho explicarem. Per què les escoles parlen en castellà si tots aquí parlem en català? No hi havia una sola persona al carrer Valladolid que no parlés català. I per què el cine és en castellà? I per què el teatre que vam anar a veure els Pastorets és en castellà? I ja t'ho explicarem, no? I això no acabava mai. Va arribar el dia que va arribar la carta que anessin cap a Mèxic. Perquè el meu pare ja va veure que el retorn no venia.
I no em va agradar la idea d'anar-me. No, jo tenia el meu entorn, jo era... I doncs el meu pare, sí, el meu pare era un desconegut. I aleshores, bueno, va arribar el dia, la meva mare portàvem unes maletes de cartró, imagina't, la pobresa. La casa que vivíem a Sants estava molt neta, menjàvem molt bé, i anaven sempre molt cuidats i molt... Però bueno, hi havia racionament. Quan m'enviaven a comprar el pa de la setmana, que anava amb una bossa de tela, i jo tenia gana i ficava la mà i em fotia un crostó, i quan arribava la iaia jo deia, però què has fet si això té que durar tota la setmana? Però bueno, jo què anava a saber. I va arribar el dia, doncs, quan vam sortir al carrer i vam acomodar les maletes, estava ple de gent que es despedia de nosaltres. Hi havia un home, el senyor Felip i la senyora Anita, que no tenien fills, vivien enfront. Tenien uns 50 anys. I nosaltres anàvem molt a jugar allà, amb els altres amics de sempre, els solers, veïns. I aquella gent eren feliços amb nosaltres. Eren els fills que no havien tingut. I ens deixàvem fer, i ens van ensenyar a jugar a escacs, i ens ho passàvem molt bé. I el senyor Felip era un d'aquells catalans, alt, gros, amb uns bigotis, tenia un hort d'ell. I aquell home estava allà al mig del carrer, perquè no passaven cotxes. I quan es va despedir, li sortien les llàgrimes. Jo de pensar-ho ja em venen ganes de plorar. Aquest és el dolor d'aquestes coses, i molts altres. Vam arribar allà a l'aeroport i van anar la família despedint-se i jo estava molt content. Els solers em van regalar una càmera fotogràfica, bueno, allò era una joia, i vaig prendre moltes fotos. Tinc fotos del barco, i tot va estar molt bé fins que inclús van deixar les famílies passar els camarots, els que teníem camarots. I quan va venir el moment, era febrer, ja s'estava caient la tarda, ja començava a ser de nit, i ja va venir la despedida. I la despedida va ser duríssima. Tothom, els de baix ploraven o els de dalt ploraven. Jo ho recordo amb un dolor que em costa controlar-me. Però després ve el que és un nen vital, una aventura del barco. Ja no recordava de ningú, no? He estat 33 dies en un barco i jo soc molt inquiet i molt observador i ja era amic del jefe de màquines i del telegrafista i del primer oficial del barco i em deixaven pujar al pont de Manto i arribar a un país que veig negres per primera vegada, Curaçao. Tot allò eren unes aventures fantàstiques, no? I veure el canvi del clima. Llavors allò va ser fantàstic, el viatge per mi va ser una gran experiència. El barco va atracar, vam arribar al matí i per no ens deixar entrar a port fins que entressin les autoritats sanitàries. Ens van estar revisant a tots. I el meu pare estava nerviosíssim i va llogar una barqueta del motor amb dos veracruzans i estava donant voltes al barco i va identificar la meva germana. La meva germana era rossa, amb unes trenes molt maques, amb uns ulls molt clars, amb piguetes. I el meu pare la va identificar. Diu, tu ets l'Angelineta? Sí, jo sóc el teu pare. Hola, pare. I jo estava veient, però jo callat. I diu, on és la mare? Diu, està al camarot, digue-li que vingui. Llavors jo vaig anar-hi. Dic, allà està el pare, que diu que hi vagis. I la pobra estava tan nerviosa que li tremolaven les cames. Això és una cosa molt humana, molt. I ja es va posar la meva mare a la barana i hola, Pelai, Angelina, ai, que maca està la nena, ja no la coneixia. I el Pelai, on és? I estava jo a mig metre, no, a 3 metres, jo estava esperant. Jo deia, aquest senyor, me'n recordava d'ell diferent, però anava amb un barret, amb una guaiabera, amb guaratges que li diuen aquí amb sandàlies. I
I llavors, hola fill, hola pare. I bueno, ara ens deixaran pujar quan atraqueu. Sí, vam pujar i tal. Llavors, amb tota l'excitació, ja vam baixar, i bueno, anem a dinar, i després a l'hotel, anem a l'hotel i dinarem allà baix. Però abans anem a posar un cablegrama aquí a telègrafs. I diu, per cert, aquesta càmera que portes me la van regalar els Solers. Dic, deixa-me-la perquè la perdràs. No, no la perdré i és meva i no te la dono. Home, que t'ho estic dient. I la meva mare, ai, el teu pare et vol ajudar. De mala gana li vaig donar. Posa el telegrama i tal, va, anem, i està tan excitat. I quan estava a mig camí, i la meva càmera? Hòstia, que l'he deixada. I apreta a córrer i ja la va trobar. Imagina quin debut va fer amb mi. Per sort vaig cursar, era el segon rotllo, que es va perdre, el rotllo, però em vaig conservar un, gràcies a això tinc unes fotos fantàstiques del barco i de quan estàvem allà dalt. I el meu pare va ser el primer que va fer cirurgia d'oïdo a l'Estat, va ser el primer que feia cirurgia oncològica, va ser el primer que va posar un audiòmetre, va fundar un servei d'otorrinopediàtrica a l'Hospital del Nen. A fora, el recreu, era la curiositat, ai, tu pantaló cort, i llavors anava jo a trompades, perquè tenia jo el mal gènit, no? I llavors ens castigaven, i en aquella, quan jo eren els 3 anys de secundària i els 2 de batxillerat, que formaven el que es deia la preparatòria, que estaven incorporats a la UNAM. Però llavors, imagina't, entraves de 13, 14 anys, encara un nen, esquifit i prim, i els de 5è ja eren homes, i hi havia novetades. I allà m'ho vaig passar molt malament. Érem els perros. I el primer dia et rapen. I els primers 6 mesos van ser un infern, un infern. De maltractaments físics, però bé, diuen que la intel·ligència és la capacitat d'adaptació. I bueno, finalment vaig acabar la preparatòria i ja vaig entrar a medicina, ja va ser una altra cosa. No? Però el meu pare ens va dir, aquest país ens ho ha donat tot, teniu que estimar-lo, teniu que respectar-lo, però no us oblideu de qui som i d'on venim. I això també va influir que el català i la història de Catalunya, que jo em va dir, bueno, ara que estàs de vacances, tens una hora que a traduir-me a la història de Catalunya del Soldevila del català al castellà. Això, hosti, Llavors jo tenia com que tenia el consultori allà mateix a casa, jo tenia un calaix que tenia les novel·les de Julio Verne, de James Oliver Curwood. I quan sentia que ell, quan caminava i tancava portes, feia molt soroll. I jo tancava i... Com portes mitja pàgina, mitja hora, és que tinc que estar consultant, com que jo a l'escola no m'ensenyaven català, perquè els romans jo sempre em deia. I em deia, de què et penses que sóc tonto? Em tens el pèl. Però era un suplici. I havies dit que hi havia un tio allà, un feixista, que et deia que no podies tornar mai més a Espanya si no era amb el teu marit? Això m'ho va dir. Diu, ja saps que si no torna amb el seu marit, vostè no podrà tornar. Dic, és que jo no penso tornar sense ell. Sí, m'hauria agradat tornar, però les circumstàncies econòmiques, de que jo em pogués incrustar a la medicina espanyola, no va ser possible i procuro anar el més que puc. I em va dir una amiga que és historiadora mexicana, diu, ¿tienes el corazón partido? Digo, no, tengo 2 corazones.